Sabíeu que, ara no sé si era un 10 o un 20% de l'aire que respirem és caspa, és pell morta. Bueno, caspa no, pell morta. I la pell morta entra dins nostre i ens quedem amb la brutícia en el nostre sistema respiratori. Concentrem-nos, que hem de pensar en què fem així d'especial pel programa número 100. És veritat, el Beta Podcast 100. A veure, us recordo que vam celebrar el Beta Podcast 51 perquè ningú se'n va recordar del Beta Podcast 50. Sí, no se'ns dona gaire bé això de les celebracions. Vinga, va, és igual, va, fem-ho. Jan, apunta, va, llista. Què? Castelldefels. Oh, val, boníssima. Ah, i música en directe, un concert. Música en directe. Vale, sí, i amb molta gent. Una festa grossa i un pastís. Portem un pastís. I hi haurien d'haver-hi llits elàstics per saltar amb la música. Uau, boníssima. M'agrada. Gràcies. O sigui, tenim un Beta Podcast número 100 amb música en directe, molta gent, un pastís, focs artificials i llits elàstics. Genial. I tenim 40 minuts per organitzar-ho tot. Perfecte. Molt bé, podem fer-ho. Vinga, va. Va, som-hi. Ell és en Jan. Ell és la Lola. I ell és el Grau. I avui celebrem que és el Beta Podcast número 100. Podem dir que ja hem començat el Beta Podcast amb focs artificials, no? Exacte. Marco. Mira quin desplegament de recursos. Tenirà el pressupost, ho perdrem tot. Totalment. Escolta'm, parlant de perdre, hauríem de parlar del Jan. Què? Perquè tu t'has fet un fart de perdre durant tots aquests Beta Podcasts. No tant. Que no? Home, Jan. Jan. Mira, sou uns exagerats. Mira. Necessitem un àrbitre. Sí, clar. Vale, doncs esteu a punt? 3... No! 2... No. 1... Mans amunt! Sí. No, 10... 11, 12, 13, 14, 15! Ha guanyat el Grau! Hi ha un caganer amagat. Ves-me dient, eh? Aquí no estàs gaire bé, eh? Això és impossible! Sí! Tu ens has de tirar les crispetes i nosaltres les hem d'agafar amb la boca. Sí! Deu! 15! Però aquest final! Oh. Preparats? Ja! 3... 6... 9... 10... 12... 12 més, 12 més, 12 més. 12, 12, 12. Ui! Hi ha 3 pokeballs amagades per aquí al magatzem. Sí. No, aquí ja no vas tan bé. Tevi! Pagona! Te'n queda una! T'he donat 2 segons, Jan. Una casa, una teulada, un edifici... Vols passar? Candau. Ja està. Molt bé! 3, 2, 1, let's go. Una foto, un quadre, col·locar, hora, rellotge, temps. Has fet 3 punts. Això vol dir que has perdut tu, ja t'ho dic. Ja, no cal que ho intentis, no? Ja està. Doncs poder tan exagerats no sou. No! Podem parlar de lo molt que perds? O sigui, tots els jocs. No pares. Jo pensava que estava bastant la cosa entre tu i jo, però... T'ho juro, perquè jo perdo molt. O sigui, jo no recordo un cop que hagi guanyat. Se't dona molt bé, Totalment. Ets un bon perdedor. Nois. Que ara ve el moment del concert. És veritat! Vinga, va. M'ho he de marcar. Bé, esperem. Hem de fer el check. Ja. Podríem dir que ja hem tingut el moment musical, no? Bravo! Marco Txec. Uau, quin Beta Podcast més complet, no? Que rieu. No, res, és que a vegades les teves reaccions ens fan com gràcia, no? Sí, perquè és com que guanyis o perdis, les teves reaccions sempre són com molt divertides i curioses. Voleu dir? Són molt divertides, Lola. Sí, mira. Va, 35 samarretes en un minut. Correcte. A mi em sobrarà temps. Ah, aquesta és estreta! Cruella de Vil? Sí! Fiesta un d'Àlvades o Cruella de Vil? Cruella, Cruella! Següent! De debò, m'estic posant molt nerviosa ara mateix. No et creus! Ara ets anar jo després d'això? Sí, molt bé! Vamos! Uau, que forta! L'has fet perfecte! Què? Espera! 31? Uau! Boníssima! Oh, que fort! Jurassic World. Sí! Ho he fet molt bé, no? Per què no se m'aguanta? No ho entenc. Una, dos, quatre, cinc... Creu que és bona! 0. Uau!
exacte. No. Un, dos, un. No passa res, no passa res. Sempre faig el ridícul. Ah, ah, doncs no, Lola. És una causa perduda. Uah, aquesta era difícil, eh? Uau, molt bé, boníssima. Va, 5 segons, en 5 segons. No! Oh! Ni tan malament. Vamos! Vinga! Una cosa, anem a canviar de tema. Uau! Oh, que bo! Ai, no m'havia adonat que reaccionava així. Eh? Ai, però ara no ho canvis, Lola, que ens encanta. Sisplau. Ens encanta. Ah, ah, que per cert, que per cert, tenim públic. Veieu? No és molt públic, però serveix, no? Una mica emparat, no? Saps a qui em recorda? El teu maniquí. A mi, quantes bromes has fet amb el teu maniquí, eh? Ui, sí. Uah, jo em pensava que em pixaria a sobre perquè no podia anar al lavabo, em pensava que estava ocupat. Ben vist. Sí, és el meu maniquí, però no em recorda a ell, sinó a tu, quan estaves hipnotitzada. No m'ho fa recordar. Sí, de fet, t'he preparat els teus millors moments hipnotitzada. No, per mi no ho feu, per mi no. Que sí, que no te'n salves. Home! Mira, i tu, Kai, què? Ai. Ho tens tot a punt? Kai, hola. Sí, jo avui faig el sopar. Va bé. Kai, no estàs cansada, tu? Jo hi tornaria. Algú m'acompanya. Què? Què dius? Kai, però si el saló del manga ja es va acabar. Kai! Què fa? A que marxa. Bona idea! Val. Sí. Oi, Kai? No. Com? Què? Sí. Ah. Em vaig a programar. No, Kai, ara anem a fer la... No, quina voz? Ai, no sé, m'és igual. Esquerra, sempre d'esquerra. Esquerra, va. Sí. Ok. Oh. Què fas amb un pot? Què fa amb una salsa de tomàquet? Kai! Kai! Kai, què fas? Kai, però on vas així? No t'estàs gelant? No vull cap gelat, gràcies. Potser després. Vaig a la platja. Vaig a la... Kai, no pots anar a la platja. Però on vas? Què estàs fent? O sigui, no volia recordar això, és terrible. No, poca broma. Ara riem, sí, però en aquell moment ho vam patir bastant. Molt, sí, va ser dur. Vinga, va, canviem de tema, eh? Sí. Tot això. Millor. Què fem, bufem les espelmes? Ah, va. Vinga, fem bufar-les per celebrar els 100 programes de Beta Podcast. Uau. Vinga, va, sí. A veure. Encenedor. El tenim preparat. Vinga. Ah, d'acord. Que maques les espelmes, m'encanten. Que maques, sí, són. A mi em tremola un xic la mà. Ah, yes. D'acord. Demanem cadascú un desig. Clar. Sí? Fem una cada un. Sí. Va. Vinga, va. Un, dos, tres. Let's go! Grau. Tu menges molt, no?, durant els Beta Podcast. En palet, no?, pensem. Què? No. Sí. No. Molt. Sí. Mira això. Nus! Anem a provar-ho. És com una mena de paté amb un gust que no és de paté. Un. Tanca. Dos. Volem que tu menys. Les olives no piquen, no? És com una mica menjar de gust. Preferiria una altra, eh? Sí, jo també. Tres. A veure, jo crec que una miqueta així. A veure. Ui! Em serà. Grau, això és molt, eh? Vale. Quatre. Em sembla que piquen una mica. Sí! Quasi. Sí! Que aprofiti. Estan boníssims. Doncs no és espanyola, està molt bo. D'acord, no menjaré més, ho prometo. Oh, no podràs, t'has acabat les nostres magdalenes. Ja, tenia gana. S'ha notat. Ai. Ens ho passem bé fent el Beta Podcast, eh? Sí. Molt. De fet, hem fet tantes coses que he aprofitat i he fet un recopilatori tot. Ai. Mireu. A veure, recopilatori. Hi
a Rita Tanet, que anirem a Sant Benet, que comprarem un formatget per dinar, per sopar, per la cai, no n'hi haurà. I de fer el bailoteo, cada nit ben junts ballant el son del salseo. Ja no va bé. En tinxo, a la dia, canxo. Quants moments, eh? Home, doncs, un moment, sí. Amb la tonteria, l'únic que falta per acabar el Beta Podcast 100 són els llits elàstics. Sí o què? Però un moment, abans, una cosa molt important. Ah, sí. Molt atents, perquè ja us podeu apuntar al pròxim canal Beta, que serà l'últim canal Beta. Exacte. I serà el canal Beta de l'estiu. I com ho heu de fer? Doncs fàcil. Us feu una foto amb un cartell on digui quina és la vostra cançó preferida de l'estiu i ho pengeu a la web o a l'app de l'X3. Exacte. I recordeu, apunteu-vos ràpid perquè les places són limitades. I aquest Beta Podcast final serà molt guai. Més que guai, serà musical. Molt musical. Què? Llit elàstic? Va. Va, som-hi. Acomiadem. Sí. Adéu! Només volem forfes d'estar a veure. Per tu,